Bon dia. Comencem una nova edició de Mirada Política, una sèrie d'entrevistes on cada mes comentem amb els i les portaveus dels grups polítics amb representació municipal l'actualitat dels temes tractats a l'ordre del dia del darrer ple. És el torn ara de la portaveu del Partit Popular, l'Elisabet Ortega, a qui donem la benvinguda als estudis de Ràdio Sant Feliu. Bon dia, Elisabet. Molt bon dia. Doncs anem a fer aquest repàs de la darrera sessió plenària corresponent al mes d'abril, del passat dijous 25. La sessió va començar amb la denúncia mensual contra la violència masclista a càrrec de la Montserrat Martí, representant de l'entitat Dones 21. El discurs de la Montserrat va posar èmfasi a la violència que pateixen les dones grans i va remarcar la discriminació que viuen envers els homes grans. La representant de Dones 21 va remarcar la realitat que viuen moltes dones que pateixen violència de gènere i va dir fins i tot que només un 33% de les dones grans que pateixen aquesta violència utilitzen els serveis disponibles i fins i tot comparteixen menys la seva situació amb l'entorn més pròxim. És un tema greu. No es parla molt de la violència cap a les dones més grans. No, sí que és veritat que ara estem més parlant i més preocupats, potser, perquè també és el futur de la violència que hi ha entre els joves, el masclisme que hi ha, les cançons que escolten, aquesta normalització que tenen de controlar-se a les xarxes, no? I amb qui parles, qui te dona m'agrada, no? L'Instagram i tot això, però sí que és veritat que parlar del futur, que és important, no treu que sigui també important de veure com està un altre col·lectiu de dones grans. I potser amb aquest el tenim més com assumit, no? Com, bueno, és que ja són grans, com li farem canviar d'opinió o de parer, no? Aquest home que creu que la dona és seva i que ha de demanar-li la vida. És una altra generació, sí. I que és... Jo crec que és una mena, no?, que et diuen i dius, bueno, això és normal, no? És que ja con certa edat no los vas a canviar i no hem de parar així, no ha de ser així. Llavors, si hi ha alguna dona que s'està escoltant i que pateix algun tipus de situació que creu que no és permissible, que sàpiga que els serveis municipals i de detenció estem per ella. Que ho digui una veïna, si em creuen pel carrer, jo sempre vaig amb un abric blau, em poden parar i jo els ajudaré, els indicaré què fer. Molt bé. Entrem en matèria dels temes que es van tractar, com dèiem, a la darrera sessió del ple. La gestió del complex va ser de nou a l'ordre del dia. Des de fa uns anys, la gestió del complex s'ha convertit en un tema recurrent. El ple municipal de novembre del 23 es va portar a aprovació una segona ampliació del termini del període transitori del complex més enllà dels 6 mesos a partir de l'aprovació definitiva de la liquidació del contracte i d'aquesta manera el termini quedava ampliat fins al mes d'abril d'enguany quan estava previst que el nou contracte estigués en marxa. Tot i això, el ple va aprovar una nova ampliació fins a finals d'any i en aquest cas el regidor d'Hisenda, el Javier Molina, va explicar que s'estava treballant per tenir una adjudicació a l'octubre o al novembre. El punt es va aprovar per unanimitat. Vosaltres també vau aprovar, al final, aquesta nova ampliació, diguéssim, d'aquest termini. A mi, quan em porten qualsevol punt del complex al ple, el primer que penso és burocràcia. Amb això és burocràcia. Perquè quan teníem ja tot encetat per fer un contracte de serveis, com volem fer a partir d'ara amb el servei del complex de piscines, ens vam trobar que faltaven uns documents, que han de passar per tots uns tràmits públics de concessió, que són més mesos. Clar, i una cosa que pensàvem, que ara ja el 2024, al començament del 2024, ho tindríem encetat, no ha sigut així. Per fer una imatge més visual, cada vegada que ens pengen els regidors tenim accés a una intranet on tenim els punts que van al ple. Per cada punt, no?, és com una web, no?, que tu tens el títol i 4 o 5 documents que et pengen de cada títol, no?, l'informe tècnic, jurídic, o una moció... Bueno, cada punt, no?, la seva burocràcia que porta. A qualsevol punt del complex, no t'imagines la quantitat de documents, poden ser més de 100, perquè és tot l'històric i és una bogeria. La veritat que el tema del complex és una bogeria i des d'aquí doncs aplaudir també els serveis jurídics i tècnics de la casa perquè finalment crec que són els que més ho pateixen. Continuem a l'àrea d'atenció a la ciutadania i administració oberta. Es va aprovar la tercera modificació de crèdit de l'any 2024. Amb el suport de tots els grups, però amb l'abstenció del Partit Popular. Sí, a veure, nosaltres volem ser conseqüents, no? Si vam abstenir-nos a l'aprovació del pressupost, demanar-nos el vot a favor dels canvis d'aquest pressupost, doncs per mi no és de rebut. També hem d'indicar, no?, que som a l'abril,
això va ser el ple d'abril, és la tercera modificació de crèdit. Hem de recordar que el pressupost es va aprovar al desembre, a finals de desembre. Vam estar fins i tot el 2024, les primeres setmanes, en un pressupost prorrogat. Què vull dir amb això? Doncs que no era un pressupost fet des de l'octubre, que bueno, hi ha moltes coses que poden canviar. Del desembre a l'abril ja han hagut de fer tres modificacions. Per mi és la prova, no? Doncs que el pressupost es va presentar corrents no, perquè es van apurar tot l'any, però sí que és un pressupost que i les que deberé. Continuem parlant del ple i en aquest cas amb algunes mocions d'àmbit local, on hi havia una del Partit Popular, però comencem primer per seguir a l'ordre del dia. Hi havia dues mocions presentades per Sant Feliu Comú Podem. La primera d'elles feia menció a la celebració del 50è Premi Martí Dot. Es volia impulsar una comissió, no?, des de Sant Feliu Comú Podem, i la moció va ser desestimada malgrat el vot favorable, per exemple, del Partit Popular, també d'Esquerra, o sigui, de l'oposició, però va estar en contra de l'equip de govern. Vosaltres vau votar a favor de crear aquesta comissió que demanava Sant Feliu Comú Podem. Sí, la veritat que no entenem el vot en contra, no? Perquè era una moció com més molt fàcil, no? Molt de ciutat, molt de cultura, de promoure la cultura. Llavors, intentar de fer un organisme que ja veus que siguin més persones allà opinant i treballant per fer un gran aniversari del premi, doncs ho veiem bé, la veritat. Pensàvem que seria una moció d'aquestes que són maques, no?, d'aprovar, és una cosa de cultura i tal. Ens va sobtar molt la votació en contra de l'equip de govern, perquè ens va semblar, no?, que és la falta d'interès de treballar amb l'oposició. No volen pactar, no volen negociar, ells tenen els 11 vots, i ara ja estem visquent el que és el rodillo socialista a l'Ajuntament. La segona de les opcions, de les mocions, perdó, de Sant Feliu Comú Podem feia referència a adherir-se i donar suport a la xarxa de refugis climàtics de l'àrea metropolitana de Barcelona. La moció va prosperar malgrat l'abstenció del govern, però també va tenir el vot a favor d'Esquerra Republicana, de Vox i també del Partit Popular. Sí, sí, un altre exemple, no?, de moció que és per la ciutat, que hauria de ser unànime, o nosaltres presentem les mocions una setmana abans del ple. Llavors tenim temps per modificar allò que veiem que sigui adient perquè sigui més completa. La sequera és un problema que ens acusa a tots. L'augment de temperatures previst per l'estiu és un problema que ens acusa a tots. Llavors, poder treballar per tenir refugis climàtics, doncs tampoc no vam entendre molt bé l'abstenció de l'equip de govern, perquè no van donar tampoc solucions o alternatives. Molt bé, doncs anem ara sí a la moció presentada pel Partit Popular, que va presentar, com dèiem, una moció per a la promoció de l'atenció de les persones celíaques a Sant Feliu. En què consistia la moció? Doncs aquesta moció, com totes les que estem presentant durant aquest mandat, sorgeixen de reunions que hem tingut amb entitats o veïns de Sant Feliu que ens han traslladat mancances. Vam tenir una reunió amb l'Associació de Celíacs de Catalunya, que tenen aquí una representant, i ens va fer veure, no?, tota la problemàtica que tenen. Jo no tinc vergonya d'assumir que fins a aquesta reunió jo pensava que la celiaquia, no?, quan anava amb un parell d'amics que són celíacs i sempre estan preguntant i sempre molesten el cambrer, que això el gluten, que si no, jo pensava que era que punyeteros, no? I la veritat que després de la reunió em vaig sentir una miqueta vergonyita, no?, del pensament que havia tingut fins ara de vers els meus amics. Si m'estan escoltant, ho sento. I vaig entendre la dificultat que tenen, que és una malaltia molt greu. El gluten se'ls està destrossant per dins. No és una opció de dieta perquè vulguin ells treure's el gluten. És un problema molt greu que tenen. Llavors, tenen problemes perquè els productes són molt cars, tenen problemes que no hi ha locals a Sant Feliu, no hi ha conscienciació. Llavors, si fem una bona tasca de promoció i conscienciació per part de l'Ajuntament vers els restaurants i comerços de Sant Feliu perquè entenguin la problemàtica, doncs potser també canviarien d'opinió com vaig canviar jo. Perquè és així, jo ho vaig canviar. La moció, quan la vaig presentar, em van dir, bueno, hi ha un parell de punts que ja es compleixen aquí a Sant Feliu, ho parlarem. Vale. Jo vaig arribar al ple
i l'alcaldessa em va dir, la Mariluz t'ha trucat? I jo vaig dir, no, no m'ha trucat ningú. Ah, i mentre m'anava al seient, li vaig dir, la Lourdes li va dir, li pots explicar, Mariluz? I tal? No, mira, és que et votarem en contra. I jo m'es queda, què? Sí, perquè ja fem moltes coses. I jo, però una setmana, insisteixo, tenim una setmana, un cap de setmana pel mig per poder treballar i per poder consensuar. Clar, em van dir, és que ja fem una opció sense gluten a les festes, és que ja parlem amb les persones de l'associació, és que ja, clar, com només tenim un comerç a tot Sant Feliu que tingui el distintiu, no?, dels celíacs, doncs és que no cal tot el que demanes, jo ja, però és que, per exemple, per mi el punt més important és donar ajudes econòmiques a les famílies que no poden permetre's comprar els aliments sense gluten. Són més cars, eh? Són molt més cars. I això no s'està fent a Sant Feliu, però m'ho van votar en contra. Per això et deia, no? O sigui, és un exemple amb tres mocions, que són tres mocions que no tenen caire polític, no tenen ideologia darrere, i ens la van rebutjar l'equip de govern. Llavors, entre ja no només el vot que fan al ple, que són totalment lliures de votar el que vulguin, però les maneres que tenen de ja no parlar, no negociar, no consensuar, no explicar, sembla com que no els agrada, no?, que l'oposició presentem mesures que són positives per la ciutat, perquè que li donaran bona premsa al partit de l'oposició que ho presenta. És que realment ja no entenc la postura que estan tenint els últims plens i sobretot amb les nostres mocions, que jo crec que de 8 o 9 que hem presentat, tinc 2 aprovades, i la primera que em va aprovar va ser els carrils bici, farà un any al juliol, i no han tocat cap carril bici que s'havia de moure. Llavors, estem una miqueta preocupats, i si hem d'intensificar les crítiques i la pressió, ho farem, perquè avui estem a dijous, dilluns va veure uns aiguats a Sant Feliu, sé que hi ha hagut incidències, les tinc per constància per escrit d'afectats, he demanat un informe a l'Ajuntament, encara no el tinc, però sí que vaig veure com després responsables estaven fent campanya electoral per les eleccions del Parlament, que són molt importants, però són regidors primers, regidors i assessors, i no estem treballant per Sant Feliu en aquests dies. Estem a dijous, he tornat a reclamar l'informe i no el tinc. Llavors, estem molt preocupats per la deriva totalitària que estem tenint a l'Ajuntament. Ens queden 3-4 minuts i volia parlar també a la part final del ple municipal. Es va presentar una proposició urgent per suspendre durant un any les llicències urbanístiques de canvi d'ús comercial a habitatges. La regidora, la Mònica Lafuente, va explicar que ha calgut parar una mica per l'allau de llicències tramitades i consultes, i va assegurar que durant aquest període de pausa es faria un estudi per valorar les conseqüències del canvi d'usos en plantes baixes. Aquesta proposta va ser aprovada amb el suport de tothom, menys el vot contrari de Vox. En el cas del Partit Popular, vau aprovar a favor, no? Sí, nosaltres vam donar el vot a favor perquè entenem que s'ha de parar d'estudiar. No vam entendre, tot i que no vam fer tampoc no, una crítica gaire intensa de per què l'urgència, no tenim la informació de quantes llicències s'han demanat, en quin tipus, quin no, però sí que estem d'acord en tenir més locals disponibles per fer comerç. El que passa és que si després des de la regidoria de comerç no fan res, està tot parat, ni pisos ni comerços, perquè hem de dir que les comissions de promoció econòmica normalment tenim 2 punts del dia. La lectura de l'acte, Brexit Questions. Quan ens porten un punt més, crec que així de memòria va ser donar que no s'otorgava una plaça del mercat municipal i prou. Llavors és una àrea que de moment no estem veient que estiguin fent res. Llavors, no als pisos, sobretot perquè són infrapisos la gran majoria, però clar, si tampoc no li donem una sortida a aquest local, què fem? Tenir la ciutat plena de cartells en venda o en lloguer? Estem preocupats. Molt bé, doncs no tenim més temps. Moltíssimes gràcies, Elisabet Ortega, portaveu del Partit Popular, per fer amb nosaltres aquest repàs que cada mes fem dels temes tractats a l'ordre del dia del darrer ple. Ens emplacem a parlar del ple del mes de maig. Ja. Perfecte, aquí seré. Moltes gràcies. A vostès.